Bé, avui vinc a parlar-vos de la prestigiosa marca Beal. Beal, des de fa un temps, i amb una corda com la Diablo, va presentar una tecnologia que es deia Unicore. Aquesta tecnologia l'han començat a aplicar a altres models, i un model molt i molt interessant al qual l'han afegit, per dir-ho d'alguna manera, és la Cobra. Es diu Cobra 2, és una corda de 8 amb 6, i és ideal perquè és una corda per a ús d'escalada, via llarga, per alpinisme, etc. Però la meva intenció és explicar-vos què és la tecnologia Unicore. La tecnologia Unicore serveix per evitar que la camisa pugui desplaçar sobre l'ànima. I això què vol dir? O què és el que ens passaria? Moltes vegades en alpinisme ens trobem que la corda ens frega sobre una aresta, de manera que ens trenca la camisa. En el moment que aquesta camisa es trenca, el que ens trobem és que desfem tota la filatura que protegeix l'interior i corre. En aquell moment ens hem quedat sense corda. En aquell moment aquella corda no val per res, i si estem en un lloc complicat, en un lloc alt i no ens podem baixar d'aquell lloc, tenim un problema. Cordes Unicore o amb tecnologia Unicore. Us vull ensenyar. He portat una navalla i un pingo de corda per fer-vos una miqueta la idea, i li faré un tall, vale? Faig un tall, la tallo la camisa, com podeu observar, està completament tallada. Això amb una corda normal, ara mateix jo estiraria i no... El que passaria és que aquesta camisa en definitiva correria, i com podeu observar està completament cohesionada. Què vol dir? Que tenim una flor a la nostra corda, però que la corda d'aquest punt en avall està en perfecte estat. Tecnologia Unicore, teniu-la en compte en alpinisme, en escalada en glaç, en via llarga, fantàstica, i en vies difícils d'esportiva, per què no? També, d'acord? Expliqueu-vos coses com aquestes, que són curioses i donen un pas endavant des del punt de vista tecnològic, donant-nos més garanties i més seguretat. D'acord? Vinga, continuem explicant elements tecnològics tan interessants com aquest. Fins una altra.